Palabra de Mago i Possessió Hipnòtica són els dos nous espectacles del mag Jorge Blas i el mentalista Lluís Pardo. Dues maneres diferents d'entendre la màgia que aquests dies comparteixen la cartellera de Barcelona. Me llamo Jorge Blas y soy mago. Hola, em dic Lluís Pardo i sóc mentalista. Afinem una mica més. Un mago, un il·lusionista, lo que hace es crear el misterio de lo imposible. Un mentalista és un mag, un il·lusionista, el que en comptes de fer experiències visuals, fa experiències que van directament a la ment. Aquest espectacle va néixer quan estava aquí fent un altre espectacle i una senyora em va enviar un mail que em va dir que havia vist un nen entre el públic i que havia marxat perquè havia tingut por perquè aquest nen només l'havia vist ella. Així, si Pardo tria l'hipnosi, l'espiritisme i el vudú, Blas es decanta pel show, la llum i la tecnologia més quotidiana. He intentado plantear al espectador lo que es mi visión de la magia en el siglo XXI. Y el espectador que venga va a ser sorprendido por una nueva magia, algo que nunca antes ha visto. Pardo y Blas están lluny de fer-se competència. El mentalismo es una especialidad muy curiosa y Luis las lleva muy al extremo, ¿no? Hi ha coses que fa que m'agraden molt perquè les ha actualitzat molt, ¿no? Per exemple, està fent ara com una dona serrada però amb la caixa totalment transparent. Y que no es confongui ningú. Lo interesante es, sin tener poderes, poder simular hacer esas maravillas. Deixa les teves creences fora i disfruta de l'espectacle. Lluís García Pardo i Jorge Sánchez Blas. Cap nom inventat. Un punt d'honestedat que serveix de punt de partida per aquests dos espectacles plens de màgia i d'il·lusió. Xavi Abad, TV3 Barcelona.